Nàdia va néixer en una família de 7 germans. Es duien molt poc de temps entre elles i ells. Sa mare tenia parts difícils, però gràcies a l'ajuda mèdica tots van néixer bé, sense cap defecte. Moisès també tingué 7 germans, però amb més diferència d'edat. Durant l'embaràs, sa mare tingué problemes i ell va néixer amb un pulmó oprimit que ara li dificulta la respiració. Va obrir els ulls en sa casa, en un part molt natural, ajudat per sa tia, la seva iaia i una mare molt valenta. Al poc temps de néixer, va veure que morien 2 dels seus germans, de manera que en queden únicament 5 de moment. Nàdia frueix d'una alimentació molt sana i equilibrada. Menja verdures, carn, peix, ferro, fòsfor i hidrats de carboni. Cada 3 mesos li fan una revisió de la seva salut. A Moisès li van caure les dents a causa de la desnutrició i no sap on estan. El menjar preferit de Nàdia és el pollastre i el pernil serrà, especialment el de pata negra. Moisès no ha tastat mai ni l'un ni l'altre, però pensa que li agradaria molt qualsevol dels dos. Nàdia té un abric a quadres per als dies de fred. A Moisès no li fa falta cap abric perquè on viu no fa fred i no necessita roba, així que va nuet, i encara que li fera falta, tampoc en tindria. Nàdia eix de sa casa tots els dies per a jugar al parc i fer una volteta o dues. Moisès sempre està fora de casa i únicament entra per a dormir. Nàdia no coneix a son pare ni sap on està. Moisès tampoc el coneix, però sap que moria en una guerra en la qual no lluitava, ni sap qui el matà ni per què. Nàdia va una vegada a la setmana a la perruqueria. Moisès no sap què és això, però de tant en tant ell mateix es talla els cabells. Increïblement o no, l'esperança de vida de Nàdia i de Moisès és la mateixa, segons l'estadística dels llibres i atles consultats, uns 20 anys. Nàdia és una setter irlandesa que viu molt bé al tranquil poble de Tous, i Moisès, un xiquet africà que viu relativament a prop de Merca, una ciutat de Somàlia, a la costa de l'Índic, molt famosa pels seus pirates. Poguera ser que aquesta història fora inventada o real. Poguera ser que no conegueren cap animal que vivira millor que alguna persona. Poguera ser que ens hi trobem algunes pinzellades de realisme malgrat que es tracta de 2 països molt diferents i una història amb molta imaginació. Poguera ser que si fora certa la narració ens semblara una injustícia. Poguera ser també que nosaltres poguerem canviar en part la història i mirarem a un altre costat. I poguera ser que donarem exemple i ho compartirem. En qualsevol cas, és evident que les comparacions són odioses i que les injustícies són ben presents si volem adonar-nos-en de la realitat. I el pitjor de cas, tot i ser optimistes, és que la diferència entre rics i pobres va incrementant-se inclús en els països anomenats democràtics. Si és així, i només si és així, alguna cosa no funciona bé en aquest sistema on totes i tots podem canviar les decisions per majoria simple dels implicats. O no estem implicats. O no funciona així aquesta democràcia.